Web, ¿cómo anem? Som Antoni. No te vayas. Si dale a los subtítulos, porque esto también te interesa a ti. Prepara't perquè en el tutorial d'avui fliparàs, de veres. Avui t'ensenyaré a netejar dibuixos en qüestió de minuts, en 4 o 5 minuts, emprant Krita, que és un programari lliure de franc, obert a tothom, i que el podeu aconseguir molt fàcilment. Sobretot si sou usuaris d'Ubuntu, el tindreu molt fàcil, d'acord? Però també hi ha versió per Windows i crec que Mac també. Beníssim. Això serveix també per Photoshop i per altres. Don per suposar que estàs basat a emprar programari de retoc de fotografia i que entens de capes, una mica de conceptes bàsics, d'acord? Va, anem per feines. Aquí tenim el dibuix de l'elefant, aquest que vàrem fer en el darrer vídeo, d'acord? Si no l'has fet, el pots fer. Però bé, serveix per qualsevol dibuix que hagis fet aplicant la tècnica que te vaig contar en el vídeo de marcar l'estructura en vermell i després fer el dibuix definitiu en tinta. Si no tens taula de llum i aquestes coses, n'hi ha perfecte aquesta tècnica. Beníssim. El primer que farem serà obrir el dibuix, obrir el nostre dibuix, d'acord? Un pic tenim obert el dibuix, anem aquí a la secció on hi ha les capes, d'acord? Ens posem damunt la capa, te poses damunt la capa, que en aquest cas posa capa 1, si li canviaré el nom i li posaré elefant, perquè ens entenguem, d'acord? Elefant. Beníssim. Te poses damunt la capa de l'elefant, prems el botó dret de ratolí i li dius afegeix màscara de filtratge. Ho faig amb màscares de filtratge, se pot fer directament amb filtres, aplicant filtres, però ho faig amb màscares de filtratge per dues raons. La segona és brutal. La primera és que d'aquesta manera no és una edició no destructiva i sempre tindràs la capa bàsica sense retocar, sense modificar. La segona, després t'ho explicaré, d'acord? Li hem afegit el filtre, d'acord? I aquí tenim totes les opcions, ajust, artístic, difuminar, colors. Anem a ajust. Ajusta i li deim ajust de color, que és aquest que tens seleccionat. Aquí on posa canal, té un menú desplegable que posa RGBA, d'acord? I premem amb el botó esquerre del mouse i li deim verd, d'acord? El vermell serà l'únic canal que no tocarem. Pensa que això que hem fet se pot fer en llapis blau, en llapis groc, en llapis verd, cian, magenta, però la mecànica canvia una miqueta, va? En cas de fer els bàsics, vermell, blau, verd, l'únic que hauries de fer seria deixar sense retocar el canal del color amb el que has pintat, d'acord? Anem en el verd, com que he pintat en llapis vermell l'estructura, deixaré el vermell sense modificar. Aniré en el canal verd i aquí a la dreta agafam, ens posam damunt el punt que hi ha aquí fins que surt una creu, seleccionam amb el botó esquerre i arrossegam amb el botó premut fins a baix de tot. Això converteix tot el blanc, el converteix en rosa, d'acord? Ara, sense dir-li d'acord ni res, anem en el canal blau i fem el mateix. Ens posam a la dreta, premem i amb el botó premut arrossegam fins a baix de tot. I això farà, ara sí, li podem donar d'acord, clic a d'acord, i d'aquesta manera les línies vermelles han quedat camuflades una mica dins una pàtina vermella per tota la pàgina, d'acord? Ara, tornem a seleccionar el canal. No es filtre, d'acord? El canal, aquí on posa elefant, en això li podem posar el nom de filtre pàtina vermella, d'acord? Això se fa prement propietats i aquí dalt li poses el nom que vols, pàtina vermella, d'acord?
Beníssim. Ara anem, seleccionem el filtre, tornem a premer el botó dret i li deim afegeix màscara de filtratge, un altre pic. D'acord? I això ens torna a donar el mateix lloc. I aquí, dins el menú ajusta, anem a desatura. I a desatura li deim, ens diu claredat, lluminositat, mitjana, min, max. Li donem un max i d'acord. Sí? I ara veus que encara les línies s'abouen una miqueta. Això, les línies vermelles han tornat grises ara. D'acord? Això ho corregirem augmentant el contrast. D'acord? En aquest filtre li podem posar, si vols, el nom de saturat. D'acord? De la mateixa manera, botó dret, damunt el filtre, botó dret i propietats. Anem, seleccionam la capa d'elefant, botó dret, afegeix màscara de filtratge i finalment li deim ajust de color una altra vegada. D'acord? Això se podria fer en nivells o se podria fer en llindar, etc. A mi m'agrada més ajust de color. D'acord? Ajust de color. I en el canal RGBA, per augmentar contrast, per baixar contrast, el que hem de fer és llisar la línia. Quan més llisa estigui, quan més plana estigui aquesta línia, més desaturat estigui el dibuix. D'acord? Volem fer el contrari. Per tant, li hem de donar curva cap a baix d'una S. Hem de pensar en una S. D'acord? Per tant, ens posam damunt la línia, per aquí a mig camí, un terç, cap a l'esquerra, més o menys, d'acord? Premem, i això crea un botó aquí damunt, i arrossegam amb el botó premut cap avall. Això fa més fosc els foscos. Feim el mateix a la dreta, premem i arrossegam cap amunt. I això fa més clars els clars. I d'aquesta manera aconseguim que el blanc sigui més blanc i el negre sigui més negre. Ara ho deixaré una miqueta així, d'acord? Perquè ara faré una altra cosa i li donaré a d'acord. En cas de que no mos hagi sortit bé, si li donem a propietats, és a dir, botó dret damunt el filtre, propietats, a més de poder canviar el nom del filtre, que li posarem contrast, a més de poder canviar el nom del filtre, anem a propietats un altre pic, d'acord? Aquí podem canviar el nom del filtre. Aquí podem modificar el filtre, d'acord? Per tant, si no estan contents en com ha quedat abans, ho poden retocar en qualsevol moment. I ara ve lo millor. T'he dit que jo emparava màscares de filtratge per dues raons. La segona raó és que si tens molt de dibuixos per editar, com és el meu cas, la setmana passada tenia 40 dibuixos per netejar, en lloc d'estar 5 minuts amb cada dibuix, el que pots fer és això i acabaràs en un moment. I no te creguis que necessites ser il·lustrador, Basta que siguis molt prolífic, que tinguis un parell de fills que facin tot el mateix, o que siguis mestre i tinguis molt d'alumnes que hi hagin fet tots el dibuix fent l'estructura en vermell, d'acord? En cas de que tinguis molt de dibuixos per editar, l'únic que has de fer és importar els dibuixos com a capes. Te mostraré com se fa, mos asseguram de que tenim seleccionada la capa, d'acord? D'elefant, no cap dels filtres, d'acord? Per cert, com te deia abans, si això és una edició no destructiva, això vol dir que si apagues cada un dels filtres, tornem a la imatge original, d'acord? No hem destrossat la imatge i podem tornar-la a agafar quan vulguem. Ens posem damunt elefant, anem a menú capa, importa, exporta, importa una capa i donem clic i importam la imatge que nosaltres trobem. Ara aquesta imatge és petitona,
d'acord? I no se veu clarament. Per tant, la faré grossa, però no ho has de fer. No ho has de fer perquè perd qualitat, d'acord? Ho faig gros perquè vegis que aquesta també té línies vermelles. Un pic que hem importat això, l'únic que hem de fer és seleccionar tots els filtres, és a dir, fer clic esquerre a un dels filtres, prémer Shift i fer clic esquerre en el darrer dels filtres i després clicar i sense deixar de clicar arrossegar fins que se seleccioni el canal nou, que no li hem canviat el nom, però el que posa serà Homo, d'acord? I d'aquesta manera, com per art de màgia, no hem de fer tot el procés que hem fet en l'elefant. Simplement hem de passar els filtres d'una capa a l'altra. I així tenim el dibuix net en qüestió de segons. Si t'encanta el que acabem de fer, per favor, subscriu-te al canal, que és el millor favor que m'ho pots fer. Moltes gràcies i fins una altra. Si tens alguna petició, etc., i vols més vídeos d'aquest tipus, deixa'm un comentari. Gràcies, adeu.